històrics. Tu jugues a bàsquet, no? Sí. Jo jugava a bàsquet, sí. No m'agradava gaire, però bueno, sembla que si ets alt per obligació has de jugar a bàsquet, no? No tens altra alternativa. Has de jugar a bàsquet. Doncs vinga, va, jugar a bàsquet. Clar, jo... Sí, era bastant bo, però també s'ha de dir que era bastant brut, Era bastant brut. Perquè, esclar, jo, a l'hora d'agafar rebots, de tirar, i així, i tots els baixets se'm penjaven dels braços i no em deixaven agafar la pilota. Total, que jo hi havia un moment que ja m'escalfava i recordant les paraules que em deia l'entrenador, deia alguna cosa així com que passi el jugador però no passi la pilota, o que passi la pilota i el jugador no, és igual. Jo el cas és que per si de cas agafava tothom qui veia passar barra-bum, com una barrera de pàrquing, barra-bum, vinga, barra-bum. I ja està, i em quedava ben descansat. No, jo faig cas de l'entrenador que m'ha dit que no la pilota, ni el jugador, ni tal. Jo ara, clar, ja em van fer fora de l'equip. A mi deixeu-me tranquil, jo me'n vaig jo sol al gimnàs, ben tranquil, em poso els meus cascos, perquè la gent no em faci preguntes, escolto música per gent alta, pim, estic allà ben tranquil, a la bici, vaig mirant, a veure la gent, ara me'n vaig a la cinta, tant a l'hidro, tot el gimnàs girat, i vaig mirant a la gent. Ja veig allà arran de miralls, que és una zona de miralls, que s'hi posen tota la gent que fa peses, sempre, tots aquests fibrats que van allà, bàsicament a fer postureo, estan allà així amb les peses, no sé si hi ha algú d'aquests que va al gimnàs o fa peses. Jo dic el que penso. Allà al gimnàs, sempre són dos, s'han d'ajudar un altre, no sé per què. Un està allà estirat, mirant-se al mirall tota l'estona, l'altre va cap allà i li agafa les peses, així, no sé què, no sé quantos, no sé quan aixequen, però bueno, crec que poc, però bueno, així, clar, cada setmana hem de canviar els miralls perquè els deixem tots gastats. Jo soc del perfil, a mi no m'emprenyis, jo corro a la meva, tal. Llavors em fa molta gràcia perquè hi ha el típic perfil de persona que va allà a xerrar. Segur que els que van al gimnàs ho heu vist, va allà a xerrar. És el centre social allà al gimnàs. Vaig al gimnàs, sí, ara m'hi trobo un, ara em trobo l'altre, tot són excuses per no fer res, però bueno, ara no sé què, pim, en aquesta màquina, ara em prenyo una, de l'altra, pam. Sí que fa exercici, sí, però de llengua. Clar, anar xerrant. Ara, la dutxa no la perdona, És el primer a dutxar-se sempre, no fot res, però és dutxa, per amortitzar el gimnàs. Clar, és que això, també, a la que fas esport i et lesiones, és una putada si ets alt. Perquè és que mai et donen la baixa, sempre et donen l'alta. Que mira aquí, no ho he vist.